Avui estem en un camp on tots els forats són rèpliques de forats de camps de golf molt coneguts. Golf La Garriga, camp de pitch and putt, golf, par 3 i foot golf. I estic amb en Pau Garcia i en Marc Sorinyac i la modalitat que farem avui serà Scramble. Sortirà cadascú amb la seva bola, escollirem una de les 3 boles i des d'aquell punt tornarem a tirar tots 3. I així consecutivament fins que acabem el forat, fins que una bola entri dins el forat. D'acord, nois? Perfecte, perfecte. Sí? Representa que hem de poder fer molt bon resultat. Jo dic que farem menys 4 avui. Jo soc positiu menys 6, va. Menys 6. Jo estic entre el menys 5. Menys 5. No? Si no, malament. Sí, ho hem de fer bé. Molt bé, nois. Va, que hi hagi sort. A tope. Som-hi. Forat 1, 93 metres. Està inspirat en el forat 5 de Composite Course de Royal Melbourne. És un forat pla, on necessites un tir precís per evitar els bunkers. Bueno. Està molt lluny de gris. Búnquer. Déu-n'hi-do. Anirem uns quants avui. Bueno, suficient. Ara farem 3 pats de verdi i podem sortir d'aquí ja menys un, nois. Aquestes modalitats, això és el millor. Si n'hi ha una de bona ja n'hi ha prou, tu. Sí. I una de les 3 segur que va al sac. Sí. Sí, Aviam, home, i aviam. tant. No et faltaria. Hem escollit la meva bola, així que donaré el dret de tirar el pati primer. Si podeu no us passeu tant. A veure si la tercera va la vençuda. Molt bé. Bon pas. Molt bé, bueno. No hi ha hagut verdi, però... Bueno. Però bueno, marxem ja. 7 opcions. Ja hi ha hagut opcions, sí. Forat 2, 98 metres, inspirat en el forat 16 de The King's Course de Glen Eagles. Sembla que puja un pèl, el green cau a l'esquerra i hi ha 4 banques, 3 a la dreta i una a l'esquerra. Mira un conill! Fatal. Fatal. Andreu, confiem en tu. Ara, aquesta sí. He quedat curt, haurem d'aproximar igualment, nois. Si el verdi és. Sí, bueno. Si un verdi serà d'aquells que... Si no ho veig bastant recte. Intentarem deixar-la a prop. Molt. Molt curta. Sí. Ja! Uf, Pau, Salvador. Pau, necessitem la teva salvació, Bueno. Ens l'haurem de treballar aquest. Ens haurem de treballar aquest pare. Un més raro que has dat, tio. No, doncs millor que els nostres, És que jo em pensava que votaria i tiraria a l'esquerra. Merda, vot. Doncs va, que se'ns acumula la feina.
Jo diria que és bastant recte, no té pas massa caiguda, potser una mica a l'esquerra, però... Oh! A mi no ha caigut. I tu no t'ha caigut res. És recte, Suri. Hòstia. Deixen el complicat aquí, No passa res, si no serà més una vergonya, però bueno. Sí senyor! Vamos! Vamos! Molt bé, Suri. Aquí s'ha salvat. Celebrant part. Celebrant que... amb una modalitat que hauríem de fer si sota, celebrant el part. Bueno, encara. Sí. Anem bé així, Forat 3, 78 metres, inspirat en el forat 13 de The Championship Course de Carnoustie. I aquí el tenim, un forat molt ben parit. Puja un pèl, el green fa baixada cap a nosaltres i està protegit per 3 bunkers, una davant i una a cada costat. No, Pau! Pues a fer-me companyia. Bueno, va, un bon aproig, ho fem al verd. Però per què som tan dolents, tio? Bé, hem acabat triant aquesta, que és la bola d'en Pau. A veure què tal. Molt bé. Sí, això es pot salvar el pària. Bé. Molt bé, molt bé. Fort, Ben tirada. Va, que hem de Estem rodejant, Andreu, ara et toca a tu, cap a dins, per això. Bé, l'hem rodejat, la millor la d'Andreu. Bon aproig. Sí, potser una mica d'esquerra-dreta, però poca cosa, De dreta-esquerra. Sí, de dreta a esquerra. Vale, vamos! Cap a casa. Som-hi. Ja podem marxar. Vale. Déu-n'hi-do, jo pensava que jugaríem sobradíssims i de moment 3 forats hem patit. Forat 4, 91 metres, inspirat en el forat 7 de Pebble Beach Golf Links. Cuidado, amb el forat. Cuidado amb el forat. Amb aigua a esquerra i dreta i envoltat de búnkers i el green està sobre una muntanyeta. Benvinguts a la diversió. Molt bé, Pau. Molt bé, molt bon, Sí, senyor. Va. Forat difícil. Ara sí, un verd dins. Donant la talla. Vamos. Té bona pinta. Hem de millorar molt avui. La teva és la bona, Pau. Fa una mica així, però bastant recte. Bueno, com no he llegit ni una caiguda veu. Hem de millorar molt avui. Has de creure en tu, creure en tu. Senyor! Vamos! Forat 5, 71 metres, inspirat en el forat 16 d'Augusta National. Has de travessar el llac, pràcticament no puja, bastant planot, i un bànquer esquerra-dreta. No quedar-nos curts perquè el green puja una mica i pot ser que ens enganxi el back spin. M'ha tornat, Sí, ha fet el back spin allà. Back spin i m'ha tornat.
Molt bé, Pau. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would. Oportunitat de birdie un altre cop, nois. Molt bé, Pau. Us tirarem valents, la posada. I no cau res. Que bona. Ben tirada. Sí, ha estat bé, Última oportunitat. Andreu, un altre verdi aquí. Estaria bé. Doncs surt. Vinga, va, Suri, certifica aquest par. Sí senyor. Bueno, Molt bé. Seguim menjo. Forat 6, 73 metres, inspirat en el forat 8 de Old Course de Sant Andrews. Bastant planet, el green cau a la dreta i hi ha un banquer a l'esquerra que, ja, si no se'ns tanca la pilota, no entra en joc. Tira. no, però ells en frenen. Se'ns frenen molt avui, Sí, que el green estan topets Estan tous, sí. i Estan molt tous ho frenen moltíssim. Olé, tio! Vamos. Quina màquina! Vamos, quasi va cartes dins, Molt bé. Sí, Apurem massa, tio. Apurem massa, estem salvant per tot el dia. Estàvem comentant que els carrers estan molt bé, S'aprotxa molt bé avui, Sí, t'aprotxa Senyor molt bé. Rodríguez ho fa molt bé. Això val la pena, Forat 7, 79 metres, inspirat en el forat 12 d'Augusta National. Vale, pujarà uns 2 metres i mig, s'ha de passar al llac, que des d'aquí no es veu, però hi ha el llac. Si quedes una miqueta curt, la pilota no arriba. S'ha de tirar amb ganes, S'ha d'arribar. Joder. Que bona pinta. Oh, no ha passat. Però bueno, Estem per llarga, però la línia era fantàstica, vamos. Té bona Molt bona pinta. pinta. Olé! Bé. Molt bé. El primer, bueno, verd ve un verd i ara tinc un Sí, ara el finalment. Bé, màquina. Està bé, estem allà dalt. Però la teva Suri jo diria que fa... Sí, la teva és de verd, verd. Hòstia, puta. Oh, ben tirat. T'han picat la bocina, Sí, just al moment. Què hem vingut a fer aquí? Què dir-li? Hem vingut aquí a fer aquests pans. Sí senyor! Ja tenim dos. Hem vingut a fer birri. No hem vingut a fer res més. Molt bé, anem cap al tir al 8. Mira quina ombreta tan maca aquí sota. Vale, doncs ja estem al forat 8, 70 metres, inspirat en el forat 11 del Real Club de Golf al Prat. Està protegit per un bànquer molt gran aquí davant. El green sembla que té forma d'ou una mica i tenim ben a favor, així que nois, un tir suau. Bona distància. Vamos. Torna. Molt bé. Molt llarg. Molt llarg,
Pensava, oh, és perfecte! La línia era bona. All in one! Sí, all in one de bànquer. Bànquer in one. Vaig amb pujada bastant recta, precisió, que no em molesti cap moto. Tirada. Una mica, Una mica a la dreta, sí. Sí. Massa força. Va, però ben tirada. Una miqueta menys forta i hagués tirat. Oh! Està més a prop que la meva, eh? Si vols ja pots acabar la teva bola, que és la millor. Amb un punt de mà? Clar que sí. Molt bé. Bueno, part a part, molt bé. Ben jugat, ben jugat. Forat 9, 75 metres, inspirat en el forat 13 de East Course de Royal Melbourne. I aquí el teniu. Un forat complicat psicològicament perquè si el bar està ple, tens a tothom mirant-te i si la lies, els podries arribar a tocar, vull dir que cuidado aquí. Línia a prop de bandera. Bé, només veig la seva, la teva i la meva. Oh, bones boles, nois? Ah, Sí, Maribel. segurament diria sí. que la d'ell, perquè tan pujada... Molt més recte. No? Ja ho heu vist, nois. Vamos! Menys 3. Sí senyor, Pau, molt bé, tio. Molt bé. Molt bé, nois, contents? Molt bé, sí. Menys 3, estem a punt d'aconseguir l'objectiu, Forat 9, menys 3. El que he dit jo... Al final anirem al que diu ell, menys 3. Déu-n'hi-do. Despedim els primers 9 forats amb el castell de Rosanes al fons i amb una bona targeta. A la segona part ens espera un dels forats més guapos de Catalunya. Subscriu-te i no te'l perdis.